Benvinguts i benvingudes perquè és el primer acte de la festa del llibre i estem molt contentes. No sé si me n'hauré d'anar fora. Silencio. Ja me sentiu bé, ja? Sí. Estem molt contentes poder celebrar la nostra festa del llibre, evidentment en el compromís de totes les paraules que fluiran aquesta setmana i que culminaran la gran festa del llibre el dia de Sant Jordi. Teniu a damunt les cadires, vos hem deixat els programes de la festa del llibre, que podeu veure totes les activitats, i avui qui estrena la festa del llibre és en Gabriel Ferrer, que per cert, que sapigueu que el divendres a les 12 serà a la plaça de l'Ajuntament firmant el seu llibre. Així que tothom a passar a que mos firmi l'autor. Dir-vos una altra cosa. Avui, amb aquí, hi havia d'estar acompanyat en Gabriel Ferrer, és en Naina Gomis, i que avui no pot ser aquí perquè fa 2 dies que no se troba massa bé i com que no s'ha pogut fer una PCR, no ha volgut arriscar i ha quedat a casa. Tot i així, ha preparat una presentació que ara veureu. Naina és una persona, que aquí la tenim, Naina, quan el dia que ens van veure el primer pic, en Gabriel Ferrer i jo, va ser molt curiós, i és que ho volia contar perquè me va venir a veure per xerrar-me d'aquest llibre, que és un plaer i un honor que entre la Fundació Cultural del Convent i l'Ajuntament hagin pogut estar en el costat del senyor Ferrer per tot allò que significa aquesta obra, per tot allò que significa aquest llibre. El primer dia que el vaig conèixer, que me va venir a veure, vam tenir una conversa molt agradable, tots dos allà a la taula fent una xerradeta, i el senyor Ferrer me va començar a xerrar del cançoner. I quan me xerrava, allò que me contava me semblava molt important. Però quan va obrir els papers, els ulls se me van posar així. Perquè és una obra que hi ha tanta feina darrere, tanta investigació, tant de carinyo, tant d'amor per la nostra cultura, per les arrels, per les tradicions, que és una feina que no se pot fer més que divulgar-la a seguir, que se'n vagi a totes les biblioteques i que totes les generacions vinents se puguin beneficiar d'aquesta obra, perquè és d'una recerca rigorosa i d'un valor immens, i ho havia de dir. I quan vam parlar d'aquesta presentació, que fa un munt d'estona, perquè enmig ens ha passat una pandèmia, ens han passat altres obstacles, a la fi estem aquí, sí que jo li vaig dir a en Gabriel que era molt important que a la seva presentació s'acompanyés d'imatges damunt les quals pogués explicar-nos bé com hem d'interpretar i llegir aquest llibre per entendre-ho bé. Perquè qualsevol que el fullegi, que conegui tot allò que hi ha darrere amb una explicació, ho entendrà, encara ho posarà molt més en valor, i que era molt important. I el van posar en contacte amb Naina, han fet moltes amigues, s'han fet molts amics, i Naina, la veritat és que li ha sabut moltíssim de greu. Naina és una persona que treballa a l'àrea de cultura, és filòloga catalana, de llengua catalana, i ha fet molta pena no ser avui aquí, perquè ho heu preparat amb molt de carinyo, aquesta presentació. I res, només dir-vos això, que ens veiem totes les activitats de festa del llibre, però sobretot el divendres a les 12 a la plaça de l'Ajuntament, que l'autor ens firmi el llibre. I si pot semblar bé, vos deixam en l'autor, però en la Naina, que farà el Manco, ha fet un vídeo des de casa seva per presentar-nos. Moltes gràcies. Bon dia a tothom i gràcies per haver vingut. Primer de tot he de dir que em sap molt de greu no estar aquí de manera presencial, així com estava previst, perquè em feia molta il·lusió i a més amb en Gabriel Ferrer ho havíem preparat tot molt bé, però no ha estat possible i espero com a mínim poder contribuir des de la distància. I ara ja sí, vas a presentar en Gabriel Ferrer, que segur que molts ja coneixeu, un home que ha dedicat una quantitat, jo crec que incalculable, d'hores d'estudi al cançoner popular de Mallorca, una tasca que sempre ha fet de manera desinteressada i amb una minuciositat, jo crec que molt admirable. L'any 2015 va publicar el llibre Paraules i expressions de les rondalles mallorquines, del qual s'exhauriren els 760 exemplars. En aquest llibre presentava una selecció de 1.630 paraules, pràcticament perdudes o ja poc emprades en el parlar d'avui en dia, i un recull de 1.086 expressions.
Llavors, l'any 2019, amb motiu del 120 aniversari del naixement del pare Ginard, publicar Paraules i expressions del Cançoner Popular de Mallorca. Tot això ho explicarà ell més detalladament ara. Avui presentam la darrera obra que ha dut a terme, que és Inca en el Cançoner Popular de Mallorca, que ja sabeu, i que ja es pot trobar a les llibreries. Jo no vull dir res pus perquè ara ell ho exposarà molt millor que jo. Només em queda dir que per això és tot un honor poder ajudar a difondre aquesta feinada que ha fet i que us recomano, evidentment, a tots comprar el llibre perquè és molt interessant. També m'agradaria agrair a en Gabriel Ferrer totes les vegades que ha vengut en el claustre per preparar la presentació, sempre amb tot el material organitzat i el màxim de clar possible perquè jo em fos més fàcil preparar-ho. Per tant, ha estat un plaer, Gabriel, i moltes gràcies. Espero que gaudiu molt de les seves paraules. Bones tardes, gràcies per la vostra presència. Si encara no me sentiu bé, m'agradaria m'ho diguéssiu perquè jo m'agrada entendre bé les coses. Les meves primeres paraules han de ser d'agraïment, o vull que siguin d'agraïment a l'Ajuntament i a la Fundació, el Convent, que m'han ajudat per poder tirar endavant amb aquest llibre. Moltes gràcies i espero que tot això sigui de profit per la nostra ciutat. Dia 4 de maig farà 2 anys que l'Associació d'Amics del Seminari de Mallorca va fer un gran homenatge en el pare Ginard, l'autor del Cançoner Popular de Mallorca, en el poble de Sant Joan, per commemorar el 120è aniversari del seu naixement. Mesos abans, o bastant de temps abans, varen venir a parlar amb jo i me varen demanar si jo voldria participar en aquest homenatge, perquè se varen enterar, no sé com, de que jo estava preparant un llibre sobre el Cançoner Popular de Mallorca titulat Paraules i expressions del Cançoner Popular de Mallorca, un llibre que està en la mateixa línia des que ja se va publicar l'any 2015, Paraules i expressions de les rondalles mallorquines. Jo les vaig dir que sí, amb molta de satisfacció, i vaig començar a fer un poquet de via per poder arribar a temps. La part cultural d'aquest homenatge que van fer al pare Ginard, hi va haver la part religiosa de la missa, que vengué el bisbe, però la part cultural va consistir en una conferència d'un professor de SUIP i després de la conferència jo vaig presentar el llibre Paraules i expressions del Cançoner Popular de Mallorca. Per què dic això? Perquè mentre anava preparant aquest treball, Paraules i expressions del Cançoner Popular de Mallorca, aquesta feina me va obligar a llegir tot el cançoner, perquè si no, no podria fer el llibre. I què va passar? Que me vaig donar compte que el nom del nostre poble, Inca, surt bastant dins el cançoner. Jo no tenia idea, però clar, abans d'anar llegint per poder preparar lo de Sant Joan, veia que sortia Inca aquí i allà tornava a sortir Inca i allà tornava a sortir Inca. I vaig dir, quina pena que nosaltres inques no coneguem aquesta mina tan rica, aquesta vena tan rica i abundosa que el nostre poble ha posat dins el cançoner. I me vaig animar i vaig dir, anem a veure fins a on arriba l'aportació d'Inca en el Cançoner Popular de Mallorca. I d'aquí va sortir el llibre d'aquesta idea, va sortir el llibre que avui tenc el gust de presentar-vos. Voldria vos heu de fixar en una cosa, i és que aquest llibre no té pròleg. I direu, i per què no té pròleg? Senzillament,
perquè tot el mèrit del llibre és del pare Ginart, això és ben clar. Tot el mèrit del llibre, d'aquest llibre, el mèrit d'aquest llibre és del pare Ginart. Jo l'únic que he fet és posar-hi el granet d'arena del meu temps. I he fet amb molt de gust i amb molta satisfacció. Per això, en lloc de pròleg, veureu que hi ha una ressenya de la vida del pare Ginart. I ara vos faré un petit resum d'aquesta semblança que hi ha en el llibre. El pare, per què? Per quin motiu? Perquè el pare Ginart, segons jo, és un gran desconegut. No se li ha fet, Mallorca no li ha fet el cas que jo trobo que se mereix. El pare Ginart va néixer a la vila de Sant Joan el darrer any del segle XIX, o sigui, 1899. Els seus pares eren petits corredors i això li va aportar una manera de viure austera, com era la vida de tots els corredors d'aquell temps, però al mateix temps li va donar la possibilitat de conèixer i d'assumir les cançons populars i d'escoltar les tonades mallorquines que bategaven a tot arreu dins places, carrers i llocs de feina de la part forana. Quan tenia 13 anys, son pare el va acompanyar en el convent dels franciscans d'Artà, on va quedar ingressat i allà va fer els estudis, el que avui dia, no sé si li diuen ESO, i un temps li deien batxiller elemental, i no sé, demà no sé el que li diran. Però els estudis, va començar a fer els estudis primaris que van durar 3 anys, per tant, dels 13 als 16 anys, va estar estudiant intern en el convent d'Artà, dels franciscans, i en els 16 anys va vestir l'hàbit franciscà i va fer el noviciat. Després va passar, és el que aquí veus, 1899, Sant Joan, quan tenia l'edat de 13 anys, havia nascut el 27 de juliol de 1899. Allà va fer els estudis primaris, va vestir l'hàbit franciscà, va fer noviciat l'any 1916, l'any 1900, després del noviciat, va passar a Palma per fer els estudis de filosofia i teologia, que són 7 anys. Va estar 7 anys en el convent de Palma fent els estudis de filosofia i teologia. I després d'aquests 7 anys, a l'edat de 24 anys, va ser ordenat sacerdot i destinat precisament en el convent d'Artà, que ell ja coneixia beníssim. A Palma hi va estar 6 anys com a superior i durant aquests 6 anys va col·laborar molt intensament a la gran obra de diccionari català-valencià-balear de l'Alcover Moll. O sigui, aquesta obra que és un puntal de la cultura mallorquina, juntament amb les rondalles, les 2 grans puntals, que són les rondalles, el cançoner popular de Mallorca, que ell va fer després, i el diccionari català-valencià-balear. A Palma hi va estar 6 anys, després d'aquests 6 anys d'estar a Palma el van destinar a Llumajor, i a Llumajor hi va estar 3 anys. I després d'aquests 3 anys el van destinar altra vegada a Artà, on ja hi va viure tota la vida fins que va morir l'any 76, dia 15 d'octubre de 1976. Això és breument la seva trànsit, la línia de la seva vida. En què se va dedicar? La feina seva va ser la predicació. Ell va predicar a totes les trones de Mallorca. Va ser un gran predicador. Sabeu que en aquell temps no és com ara. En aquell temps la gent a l'Igleri se feien molts de sermons i la gent anava a veure que mordiva el predicador. 40 hores
les coremes, sobretot les coremes que se feia sermó cada dia, tríduos, novenes, etc. I això li va donar peu a que ell va tenir ocasió immillorable per recollir els milers i milers de cançons mallorquines que formen la seva obra més important, no és l'única obra seva, però sí la més important, amb molta diferència, que és el cançoner popular de Mallorca. El gran filòleg Francesc de Borja Moll diu, a la introducció del cançoner, aquestes paraules: l'extensió d'aquest aplec cançonístic és superior, en gran diferència, a la de qualsevol altra que s'hagi fet en el nostre país. O sigui, el que és impressionant és que una zona tan petita com Mallorca tingui un cançoner tan extens. Si això ho comparàssim amb qualsevol altra regió d'Espanya o del món, no hi ha res igual en el món. I això ho diu ben clar. És superior, en gran diferència, a la de qualsevol altra que s'hagi fet en el nostre país. Per aquest motiu, aquesta obra és tan important que l'Institut d'Estudis Catalans l'any 49 i el 55 el va premiar i Palma li va concedir el Premi de Folklore l'any 1958. Dia 28 de març del 74, l'Ajuntament d'Artà el va declarar fill adoptiu i el novembre del mateix any l'Ajuntament de Sant Joan li va dedicar un carrer i el va proclamar fill predilecte del poble. El pare Ginar va ser, per tant, un home providencial que va salvar aquest tresor i el mos ha deixat escrit perquè tots nosaltres el poguéssim gaudir. Què és el que he fet jo, per tant, amb aquest llibre? Aquest treball meu no té més finalitat que mirar quina va ser l'aportació del nostre poble. És a dir, treure a la vista les cançons que Inca va posar dins aquesta mina riquíssima a fi de que la gent d'avui les pugui gaudir de bell nou en tota comoditat. Va posar els altres dos. L'esplet de cançons que el pare Ginar mos va deixar és immens i no és fàcil tenir-lo a mà. I una petita part d'aquest esplet li van posar els nostres predis inquers, per tant, és bo conèixer-ho perquè el que no se coneix no s'estima. Aquí, en aquest quadre estadístic que teniu aquí, podeu veure que el número de cançons originals són de 7.431, que això són cançons que no tenen cap variant en tot Mallorca. És a dir, una cançó d'aquestes, si per exemple aquesta cançó és a Inca i enlloc més. N'hi ha 4.731. Després n'hi ha 8.984, segona columna, que aquestes cançons, a més de trobar-se a un poble, se troben també a altres pobles. A vegades se n'hi troba a un poble, a vegades a dos, a vegades a tres, a vegades a cinc i a vegades a 19. Hi ha una cançó que se troba a 19 pobles de Mallorca. Això són cançons originals recollides, per exemple, a Inca, però que a més d'Inca se troben a altres puestos. I després hi ha un total, o sigui, aquestes cançons que a més de trobar-se a un poble se troben a altres, n'hi ha 19.037. Això ens dona un total de 35.452 cançons. Vos doneu compte de la feinada. I d'aquestes cançons, quines hi va posar? Pues en el segon quadre, però comparar el primer amb el segon, i veureu que de les 35.000, Inca n'hi ha posades 516. Això ho trobareu en el llibre, si el voleu tenir, i podeu comparar
de 7.400 n'hi ha posat de 103, de les 8.900 n'hi ha posat de 131 i de les 19.000 n'hi ha posat de 282. Això és l'aportació d'Inca en el cançoner popular de Mallorca. Vos doneu compte de la feinada, vos doneu compte de la feinada que va fer el pare Ginard. Va córrer 76 pobles de Mallorca. Ell no li diu pobles, no són pobles, li diu molt bé localitats. Però penseu, fa 100 anys, com podria una persona recórrer tots els racons de Mallorca? Mireu, 76 localitats que ell va visitar. Només hi havia tren a un parell de pobles. No hi havia cap cotxe a Mallorca. No hi havia màquina d'escriure, perquè tot ho havia de fer a lápis. No hi havia bolígrafos. A molt de poble no hi havia corrent i si n'hi havia un parell d'hores. O sigui, ens hem de situar 100 anys enrere. Ja ho dic perquè ens donen compte de la feinada impressionant que va fer aquest home. Ara bé, per què aquest llibre sobre el cançoner? Qualcú dirà si aquest llibre ja és tot en el cançoner. Per què aquest llibre? Si totes les cançons ja hi són en el cançoner. Senzillament, en aquelles persones que pensin així, jo les demanaria quantes persones o quantes cases hi ha a Inca que tinguin el cançoner popular de Mallorca? No n'hi ha moltes, I d'aquestes cases que tenen el cançoner popular de Mallorca, quantes persones hi ha que s'han entretingut a mirar quines cançons hi ha d'Inca? Poquíssimes. Jo crec, o penso, o la meva idea, i no crec que vagi gaire equivocat, de que hi ha un gran buit, un gran desconeixement de l'obra gegantina del cançoner popular de Mallorca i un gran desconeixement de l'aportació inquera en el cançoner. I doncs aquest llibre vol ajudar a que la gent d'Inca conegui la riquesa que Inca ha aportat en aquesta gran obra. I vol oferir un llibre petit, bo de manejar, que tal vegada desperti la corolla de conèixer l'obra completa. Posaré una comparança. Si vosaltres veus dins un bon mostrador una dotzena de panades ben curtes i llustroses, per ventura se despertarà el vostre talent, però no vos assaciarà. Per assaciar el talent és necessari que compreu aquelles panades, les dugueu a casa vostra i si les trobeu bones, potser anireu a comprar-ne qualcuna més. I doncs bé, el que va fer el pare Ginard va ser posar dins un grandiós mostrador tot un enorme caramull de cançons que no haurien de quedar a una estanteria i omplir-se de pols. Per tant, si aquest llibre aconsegueix despertar un poquet l'interès d'una part, encara que petita, de la gent inquera per conèixer l'obra del cançoner, jo me donaré per ben satisfet i haurà justificat la meva feina. Permeteu-me que vos llegeixi 3 cançons curtes que només se troben a Inca, perquè vegeu que els nostres predins sabien fer cançons i tenien un cor ben sensible. No mudaré, la cançó del 1317 diu: no mudaré el meu cor encara que vos mudeu i encara que vos llavor 2000 mudances faceu. La cançó del 1450 diu: en aquesta cantonada hi ha florit un roser i de 3 roses que té n'hi ha una que m'agrada. I la cançó del 1462 diu: els molins de Campanet tots molen a una tira. El teu amor, Catalina, té catiu el meu coret.
ho veig si sabien fer gloses ben hermoses. Bé, ja és perquè vegeu, això són 3 d'aquestes cançons que només se troben a Inca, no se troben a cap altre poble, per tant, són inques. Un altre aspecte que vull ressaltar d'aquesta obra, li dona molta d'importància, és que Inca ha aconseguit, o té dins el cançoner, una gran victòria en el camp de romanços. El llibre quart, el tom quart, està dedicat a el que s'anomenen cançons llargues. Una glosa diu, una cançó ben dictada de 4 mots està bé, de 4 o de 5 també, i de 5 i de 6 també, i de 7 ja és codolada. Una cançó llarga se diu codolada. I les codolades, i les glosades, i els romanços, que són cançons llargues, estan en el quart tom del cançoner, que és el més gruixat de tots, perquè té de 600 pàgines. Doncs bé, aquest tema és tan important que jo li he volgut dedicar una part en exclusiva en el llibre, perquè considero que té una transcendència extraordinària, perquè Inca és la localitat que més ha contribuït en aquest apartat del cançoner popular de Mallorca, com podeu comprovar en el capítol 3 del tom quart, ja que Inca aporta 20 romanços a la part catalana i 12 romanços a la part castellana. En aquesta fulla, en aquesta fitxa que teniu aquí, que està dividida en 2 trossos perquè no cap tot en un, podeu veure que la part catalana del cançoner té 199 romanços. D'aquests 199 romanços, Inca n'hi ha posat 20. I la part castellana, que té 71 romanços, Inca n'hi ha posat 12. Per tant, Inca ha aportat un 12% de tot el romancer. Per tant, és el que jo anomeno aquí, Inca, una gran victòria d'Inca en el camp del romancer del cançoner popular de Mallorca. Si miràssim en números absoluts, perquè estic parlant de romanços originals, o sigui, recollits a Inca i que no se troben a altres puestos. Si, a més d'aquests, comptam els que se recollits a Inca i que, a més, se troben a altres llocs, a Inca s'han recollit 66 romanços. Teniu el número aquí, veus? O sigui, el número més alt després d'Artà. Però tenim en compte que el pare Ginant va viure 40 anys a Artà. Va tenir temps d'escurar tots els racons. A Inca no hi va viure mai, a més hi va estar de passada quan venia per parlar amb uns o altres, per recollir cançons. Si ell hagués estat a Inca 40 anys, quan hauria recollit? No ho sabem, però una borrada. Però aquests números canten ben clars. Els poden comparar amb altres pobles que tenen també un número, per exemple, en Llumajor. Potser el Llumajor entendrà més en un sentit, però Inca li guanya en número total. O sigui, el número d'originals és el número 1, Inca. I si miram el número totals, és el número 2, en tot Mallorca. Per tant, és una gran victòria que té Inca en el camp de romancer. Vos ne llegiré un curtet, però molt hermós, perquè vegeu el que és un romanç. El verset de romanç, els versos, cada verset està dividit en 2 parts, que se diu hemistiquis. Veig el número, la cançó 130, el romanç 130, recollit a Inca, diu: Tu, qui me vens darrere, la meva mo buscant, jo me faré la llebre del Can Gran.
Si tu te fas la llebre del Can Gran, jo me faré caçador i t'aniré caçant. Si tu te fas caçador, i a mi me vas caçant, jo me faré l'anguila del Mar Gran. Si tu te fas l'anguila del Mar Gran, jo me faré pescador i t'aniré pescant. Si tu te fas pescador i a mi me vas pescant, jo me faré la rosa del Roser Gran. Si tu te fas la rosa del Roser Gran, jo me faré la bea i t'aniré picant. Si tu te fas la bea i a mi me vas picant, jo me faré la monja del convent gran. Si tu te fas la monja del convent gran, jo me faré el frare i t'aniré confessant. Si tu te fas el frare i a mi me vas confessant, val més que mos casem i no patirem tant. És hermós. Val la pena comprar llibres just per llegir això. Bé, ara m'han sortit un poquet de to. Quin és el camí? Bueno, aquesta cançó de les transformacions se troba a 6 pobles, però no n'hi ha cap tan guapa com la d'Inca. Si teniu ocasió de llegir el cançoner, no és perquè jo sigui d'Inca, és la veritat. Jo els he llegits i sé que té més finura i més elegància i està més ben lligada a la cançó d'Inca. Per això l'he volgut de llegir. Bueno, com he arribat en aquest llibre? Per arribar en aquest llibre hi ha 2 fites que vos vull explicar. Pots passar en el següent. Això és un llibre que té 160 pàgines, se titula Recompte del cançoner popular de Mallorca, va posar l'altre, i en aquest llibre hi ha 130 pàgines més o manco del mateix estil que tenim aquí, dividit en 2 trossos perquè no cap tot un. Això se diu recompte, vol dir tornar a contar. Jo he comptat. No és fàcil comptar les cançons del cançoner, no és fàcil. Com els he comptat jo? A cada pàgina hi ha 3 taules, taula A, B, C. I a cada taula hi ha 2 columnes. A la columna de l'esquerra hi ha les cançons originals. Aquí mos diu, per exemple, la cançó 48, o anem aquí, la 145, la cançó 145 recollida a Artà. Aquesta cançó se troba també a Manacor, una cançó, a Manacor se troba una cançó i aquesta cançó té una variant respecte d'aquesta. Si a la dreta no hi ha cap número, per exemple aquí, la 142 recollida a Sineu, aquí no hi ha res, que vol dir que només n'hi ha una. Si aquesta cançó no s'hagués recollida, s'hauria perduda completament. Si s'hagués perdut aquesta, si Artà no s'hagués recollit aquesta, però aquesta cançó també la trobam a Manacor. Per tant, té una gran importància i distingir si és una cançó original que no té cap variant o és una cançó que té altres variants a altres pobles de Mallorca. D'aquesta manera, a cada pàgina, en el final de cada pàgina, veig que hi ha un resum. Aquest resum recull tot el que hi ha a les 3 columnes. Si en el final de tot, que hi ha 130 resums,
se recueixen tots, surt aquell quadre que hem vist en el principi, de les 35.000 cançons, 542. Aquell quadre surt després de sumar aquests 130 resums que hi ha en aquest llibre. I d'aquest llibre surt aquest altre, que la pregunta seria, de totes aquestes cançons, quantes n'hi ha posat a cada poble? I aquí, aquest llibre són de 260 pàgines, no hi ha l'altre. L'anterior. Sí, no, la següent. Aportació, se titula Aportació de cada localitat en el cançoner popular de Mallorca. Són 260 pàgines en total, passa la següent, i aquí, de cada poble, per exemple, d'Inca, hi ha la llista de les cançons. Aquesta llista, aquí només és una pàgina, però la vol mostraré aquí. Són 4 pàgines, una pàgina, aquesta és la que teniu a les 2 pàgines, 2, 3 i 4. O sigui, de cada poble hi ha en el començament aquest quadre estadístic i a continuació se fa el llistat de cançons que hi ha de cada poble. No existeix totes les cançons. Això vendrà després, això està aquí. És a dir, aquest llistat de cançons és el que hi ha aquí. Això és el camí que jo he seguit per arribar a la situació, és a dir, per arribar a aquest llibre. D'aquest llibre només n'he fet 10 còpies, perquè això no se pot vendre, això no ho comprarà ningú, això és ben evident. Això és un toston que diuen en foraster. Però hi ha qualque brusquer que sí li pot interessar. I per si un cas interessa qualque brusquer, d'aquest llibre n'hi ha els eduis a la universitat, estan a la biblioteca de la universitat, en el departament de folklore, i la universitat té, a més, la base informàtica on hi ha tot això. També l'he duit en el Consell Insular de Mallorca, que els enviarà a la Fundació Mallorca Literària. N'hi ha també 2 aquí, no hauria d'haver començat per aquí, en lloc de començar tant en fora. Aquests llibres estan a la biblioteca d'aquí, de Sant Domingo, i hi ha la base informàtica perquè si qualsevol li interessés tenir-los, pot venir amb un USB i li faran una còpia. I si vol venir, jo també li puc fer la còpia sense cap gastot, sense cap problema ni un. L'únic que m'interessa és que l'obra del cançoner sigui coneguda com més millor. I ara, ja crec que ja m'he allargat un poc en massa, per acabar, pots posar el següent. Vull fer una referència a lo que se diu ses variants, perquè heu vist que he parlat de cançó original i cançó variada. El pare Ginar, bueno, en el cançoner hi ha la cançó original i després les cançons originals venen per temes, venen per seccions, venen per capítols i en el final de cada secció hi ha un llistat de variants. Hi ha 355 pàgines de variants en lletra petita a 2 columnes. Perquè vegeu com provenen aquestes variants, he fet aquesta fulla que bon veureu. Per exemple, en el tom segon, capítol Camperoles, la cançó número 309 diu: a una bona solada jo vaig tenir espanamig, o roseta de tortig, per enguany ja ha estat volada. Això és una cançó recollida a Montuïri. Clar, és una cançó de tipus amorosa dirigida a una senyoreta que no havia Rosa
de Tortig. Tortig és o era una possessió del terme de Felanitx. Bueno, aquesta cançó arriba a Inca. I què passa quan arriba a Inca? Que a Inca no poden dir Tortig, perquè no saben què és Tortig. I canvien la cançó i li diuen el loteta de Costitx. Veig una variant. Un altre exemple, encara un poc més ample. La cançó 1226. La cançó 1226 diu: jo vaig anar en el racó a tondre la mascarella. La vaig tondre de filera, de gra d'ordi i mireó. Això és una cançó d'Artà. Diu en el racó. El racó és una zona d'Artà, com a Inca dirien zona monda, els molins, per exemple. I clar, Artà, el racó és molt conegut, és una zona del poble molt pròspera perquè hi ha moltes fonts, hi ha molt d'ors. Bueno, aquesta cançó, quan arriba a Inca, no poden dir racó. I què fa? És qui la canta. En lloc de dir vaig anar al racó, diu vaig anar a Campanet. I com que Campanet no lliga amb Mireó, la transforma en Mireet. I diu, vaig anar a Campanet a tondre la mascarella, la vaig tondre de filera, de gra d'ordi i mireet. Veig, per tant, aquí queda claríssim la idea de cançó original i de cançó variada. És a dir, les cançons, quan passen d'un poble a l'altre, se van adaptant a les circumstàncies d'aquell poble, perquè si no, no tindria sentit. I d'aquesta manera, veus com Tortig i Racó, que a Inca no se coneixen, s'han canviat per Costitx i Campanet, que sí, a Inca se coneixen. Tondre, fixeu-vos que diu tondre de filera de gra d'ordi i mireia. Tondre de filera vol dir tondre s'ovea en línies rectes com si fessin sols. Això és filera, tondre de filera. Tondre de gra d'ordi és tondre fent talls, en aquest sentit, com si fossin els grans d'una espiga d'ordi, que estan així. I mireia, tondre de mireó, és tondre fent quadros. Un tall cap aquí i un tall cap aquí, un cap aquí i un cap aquí. Això és tondre de mireó. Però Cinquero la va de canviar per mireet perquè havia de lligar en Campanet. Bueno, per acabar, per tant, anem a acabar. Jo el que voldria demanar-vos que vos animeu a llegir Cançoner Popular de Mallorca perquè és una vertadera meravella. I com que anant de cançons, jo també he acabat amb dues cançons que he fet per aquest cas. Inca, en el cançoner, amb tot afany és cercada i molt de pits li he trobada i pens que hi fa un bon paper. He tret tot quant he trobat. Aquí ho teniu per escrit. Llegiu-ho, vos ho bendic, disfruteu d'aquest llegat. Jo ara vos aplaudeix també. Va, doncs. Ha estat pesat o no? No, pot pensar. Tal vegada li volen fer qualque pregunta. Quin temps ha durat? 3 quarts Bo. Jo no ho sé tot, lo del cançoner, Jo m'he obert camí per allà on he sabut. Jo volia fer una pregunta. Sí. Una vegada parlava de dir una vegada una explicació que podia ser que era una professió castellana, qualcuna de dicta. I van parlar del corte que podria ser. Jo no, com... No,
Qualcú de vosaltres se vos ocorreix qualque idea per què a Inca hi ha tant de romanços? Jo penso si pot ser alguna influència dels soldats que hi havia en el corter. Perquè a Inca 12 romanços en castellà, però també n'hi ha molts en mallorquí. No sé, jo si qualcú... Això perquè eren bastants. 2.000 soldats hi havia a Inca. I molts eren de la península. Molts eren de la península. I millor varen dur romanços que hi havia per allà. Clar, n'hi havia, entre aquests soldats, hi havia els pagesos, Sí. el temps fa 100 anys. Bueno, si teniu res que demanar, això mateix. Però teniu en compte una cosa, jo des cançoner no ho sé tot ni de molt, del meu verd camí per allà on m'ha aparegut i moltes vegades he caminat a les fosques. A vida. Volia recordar que divendres a les 12 mos hem d'estar fent fila tots i totes Sí. perquè mos firmi el llibre. Molt bé. Moltíssimes gràcies.